Bé, fa molt de temps que jo treballo la cobla i la sardana a l'escola, però al treballar d'una manera aquest projecte telemàtic ha sigut un canvi de visió i actitud en els nens. Ells pensaven que abans les sardanes i la cobla era una qüestió dels avis, de la gent gran, perquè anaven a les places i ells el que veien més és gent gran i avis. Però al treballar-ho d'aquesta manera, ells han vist que hi ha nens i nenes del mateix poble que fan el mateix en el mateix moment i que treballen la sardana i la cobla i que ells fan unes gravacions i que veuen les seves, que veuen les dels més nens i que llavors ha fet que ells, l'actitud envers la sardana i la cobla, els hagi engrescat moltíssim. Per tant, l'utilització d'aquestes tecnologies per fer servir la cobla ha fet que sigui una cosa viva, una cosa que ells han engrescat i que sigui a l'abast de tots ells, no només de la gent gran com ells pensaven. I de rebot també, doncs els pares també s'han engrescat en el món de la sardana i de la cobla. Per tant, penso que és un projecte que en tots els aspectes ha entusiasmat moltíssim els nens i les nenes de l'escola. I tant, de fet, aquest és el meu cas, com a mestra de música que no havia ballat sardanes. Coneixia els passos i havíem fet sardanes a l'escola, concretament havíem ballat el Tots som pops de la Trinca i els nens s'ho havien passat molt bé, però clar, un cop t'introdueixes en el projecte sardatic, res a veure. El fet de, molt més engrescador, el fet d'incorporar les noves tecnologies, de veure allà, interaccionar amb altres nanos del poble, vull dir, els nens superengrescats i motivats. Aleshores també, clar, és un projecte, dic que ha sigut molt fàcil perquè és un projecte que està molt ben dissenyat i molt ben organitzat. Disposem de molts recursos, molts, tots els que necessitem, i a banda les coordinadores del projecte ens donen molt de suport. Per tant, l'experiència ha estat molt enriquidora, molt positiva, els nens han gaudit molt, nosaltres, les mestres, hem après i hem sabut ensenyar igual que els nens. Han sabut aprendre a ballar la sardana i fins i tot el dia de la ballada, vull dir, abans de començar, de fer, diguéssim, el que era la nostra sardana i es van posar a ballar amb els avis, vull dir que això també, és molt maco. Veus que els alumnes estan motivats per aquest treball innovador i aleshores tothom intenta esforçar-se al màxim perquè surti bé i donar el millor de cadascú. Saben que després hi haurà un gran aplec de les sardanes on estaran els seus companys d'escola i bé, es nota que hi ha un companyerisme a l'aula perquè tot surti el millor possible. Una de les activitats que hem dut a terme ha sigut la confecció del banderí. Aquest banderí es fa per després, el dia de la ballada, es porta per ensenyar-lo amb la colla. El primer que vam fer va ser haver de triar el disseny de com volia ser el banderí, la forma que tindria. Entre tots vam discutir i vam parlar i arribar a l'acord de com seria. Després, el nom de la colla. Cadascú amb una pluja d'idees va dir el que pensava i després per votacions es va triar el nom que havia de ser el que porta el banderí. Després, la següent fase va ser fer una activitat plàstica que per parelles van dissenyar el dibuix del banderí, que havia de ser un dibuix relacionat amb la sardana, i després, un cop realitzat, el vam votar i vam triar el que més agradava. Un grup de voluntaris va passar-ho amb una tela per posar-hi un pal i així portar-lo el dia que havien de fer la feina de ballada de sardanes a la plaça. També vam penjar també el blog de la Sardatic perquè tothom ho pogués compartir i veure-ho. Va ser una feina engrescadora, els nens van veure que era una feina immediata, que de seguida la portarien a terme i la veurien, i els va ajudar molt, sobretot quan van haver d'acceptar coses que ells no havien triat, i també van haver de respectar molt el criteri dels altres a l'hora de fer una tria. I això va ser, crec, molt profitós per tots els alumnes. A més de ser un projecte que treballa música i treballa la sardana i la cobla, és un projecte interdisciplinari i és molt transversal i aporta que treballa tots els àmbits del currículum, com pugui ser en llengua quan fan la presentació i quan llegeixen les presentacions de les altres escoles, o l'àrea de medi social, que el que fa conèixer les nostres tradicions i la nostra cultura catalana, o la part també de plàstica quan fan el bandalí, o l'educació en valors socials i cívics quan treballen la inclusió i el respecte a l'hora de la sardana.
A més, també treballa tot el que és la part competencial i promou sobretot la competència digital tant en els alumnes com en els mestres i sobretot el treball de l'esforç i del treball continu en quant a ens esforcem perquè durant tot el curs estem treballant pel dia de la trobada, ensenyant als pares i en el poble el que hem estat treballant i que sigui la trobada una festa de joia i d'alegria. L'escola es veu molt bé. És un projecte molt animós, és un projecte que es viu de manera molt transversal, lliga molt, és un projecte que lliga molt amb el projecte educatiu de centre, perquè aglutina molts aspectes, molts dels trets d'identitat i és molt fàcil impulsar-lo, animar el claustre, animar la comunitat educativa que participi d'aquest projecte. Doncs el suport que pot donar l'equip directiu al projecte és un cop s'ha entusiasmat amb aquest projecte, que és molt bonic i que dona aquest aspecte tan transversal a l'escola i aglutina tantes facetes, doncs és encomanar aquest entusiasme en la resta dels diferents sectors de la comunitat escolar, que estan representats al Consell Escolar. Perquè és un projecte que va més enllà no només de l'aula, sinó que dinamitza molt també l'actitud dels pares respecte del que són les noves tecnologies i respecte del que és una cosa tan tradicional com és la sardana. La sardana havia estat molt denostada, cert. El que passa és que a l'implicar-hi les noves tecnologies la gent es desquadra una miqueta i allò que abans havia quedat una mica així com fins i tot menystinguda, amb això els nens que van molt de cara són capaces de viure-la d'una manera molt innocent i a la vegada molt engrescadora. I per això és tan transversal també, oi? Doncs perquè li donem molta més força a alguna cosa que teníem una mica aparcada en el temps, justament gràcies a la incorporació de les noves tecnologies.